A Ouigo ens agrada que puguis viatjar quan vulguis i també com vulguis. Per això volem presentar-te Ouigo Plus. Ouigo Plus és la forma de viatjar encara més còmoda a bord dels nostres trens. Pots contractar-lo en el procés de compra del bitllet per només 9 euros més i tindràs un munt de beneficis, com ara prioritat en l'elecció de seients XL, equipatge addicional o l'accés a WeFan, el nostre servei d'entreteniment a bord. Vaja, que viatjaràs com un autèntic marejà. Si decideixes no viatjar amb Ouigo Plus, també pots viatjar a la carta escollint altres serveis que et puguin anar bé, com ara triar el seient, afegir equipatge extra, flexibilitat en el bitllet, viatjar amb la teva mascota, WeFan o accés a internet. En resum, a Ouigo ens hem proposat que, a més de viatjar, gaudeixis. Així que tria el teu viatge i ens veiem aviat. Ouigo, let's go!